mi m'agradaria parlar, òbviament, del punt que em refereix a la meva persona i al grup polític Convergència Democràtica de Catalunya. Com vaig adelantar en l'avantpassat ple, nosaltres vam signar en setembre del 2011 un pacte de govern. Aquest pacte de govern hem fet i hem treballat, jo personalment m'he implicat de la manera més forta possible, amb tota la meva ànima, i el que també és cert que nosaltres, des de l'Assemblea, des del Consell Executiu de Convergència Democràtica de Catalunya, hem valorat que tant les circumstàncies d'aquell moment a nivell nacional com les circumstàncies locals s'havien modificat d'una manera molt important. La pròpia Assemblea, de manera majoritària, ens va donar l'encàrrec al grup municipal de trencar aquest pacte de govern. Mireu, nosaltres pensem que en un sistema de llistes tancades hi ha una clara disciplina per part de les persones que ens presentem davant no només dels electors sinó de la resta de la societat quan estem defensant un programa i unes idees. El propi sistema, en reiterades ocasions, el propi Tribunal Constitucional, el Tribunal Suprem i fins i tot el pacte antitransfugisme indica un concepte que està clar. El fet que membres d'un ajuntament deixin de pertànyer al grup resultant de la candidatura per al qual es van presentar i trenquin la corresponent disciplina política, però mantinguin alhora la condició de regidor o de regidora, és el concepte clau en aquest sentit i que penso que tots els partits polítics estem d'acord en aquest àmbit. Això implica que hi ha persones que no volen assumir aquesta disciplina i aquest mandat de la pròpia Assemblea. Bé, cadascú està amb el seu dret personal de defensar la seva posició, però el que està clar és que nosaltres continuarem defensant des del grup municipal de Convergència i Unió, de Convergència i en aquest cas Unió, espero que també, continuarem defensant des de la legalitat i com a portaveu, espero que legalment això es porti a terme, estem absolutament convençuts. Doncs continuem defensant, vostè ha dit, des d'una oposició constructiva, sempre constructiva, per al bé de la ciutat, i de fet estem disposats, en algun punt de l'ordre del dia que d'avui, a llançar un repte a tots els partits polítics per de debò unir-nos en una actuació vital per a la ciutat i que després tindré l'oportunitat d'explicar. Gràcies.